Escull la teva IA segons les teves necessitats. I quan parlo d'escollir la teva IA segons les teves necessitats, no dic només l'aplicació d'intel·ligència artificial a utilitzar. Parlo del sistema subjacent, de l'LM, del Foundational Model, que escolliu. Perquè no tots els models són iguals, ni tots els models serveixen pel mateix. I ja parlem de models amb diferents capacitats, més genèriques o més especialitzades, o de models més tancats o més open source. Bé, realment open source no és el concepte tradicional, seria més aviat d'open weights, de pesos oberts, però bé, això seria un altre tema. En definitiva, anem, com dic sempre, a un món d'IAs d'IA, i per tant no et quedis amb una sola IA, sinó valora i valida quina és la IA que més s'adapta a les teves necessitats i als seus interessos concrets.